pateix la nevera amb dos companys de feina, un marroquí mig il·legal. I a l'habitació somia amb una gironina que viu al bloc que hi ha al davant. Pau és com la resta, quan veu molt molesta les cambreres dels locals. Però al mateix temps es mou, just give me what I want and no one gets hurt.